Em vaig despertar amb gana de tu. La meva ment va i ve i de vegades em fa riure perquè m'imagino un petó fugaç que d'un instant trist m'és capaç de salvar. El meu pit s'infla de llum i amor en pensar en tu i en tot el que va passar. No parlo de records amargs o estranys, parlo dels detalls del teu cor, aquells moments en què reies amb mi i em cuidaves amb el teu so. Dos cors que bateguen junts, alhora es mouen i ballen encara que lluny estan. No hi ha manera d'oblidar aquest sentiment i encara que algun dia es cremi, deixa que et digui això. És millor viure un instant al teu costat i els teus ulls mirar-te, donar-te un petó fugisser i un t'estimo una mica esquiu, i viure dies i nits encara que tinguem alguns retrets i moments d'inquietud que ens ajudin a valorar la nostra virtut, plorar, riure, veure la vida seguir. El millor és que junts veurem enclarejar el sol per ti. I si al final ho deixem perquè trobes un nou estimar, encara que faci mal, almenys haurem viscut molt junts, el meu ésser.